Hola a tots, jo em dic Marta, potser em reconeixeu del meu altre canal, Mares Delfín Books. Ja fa temps que em rondava pel cap obrir un nou canal en català i per fi ha arribat el moment. Això és La Mares de Lectures i he triat aquest nom perquè és un joc de paraules amb el meu nom complet. I bé, doncs la intenció d'aquest canal és parlar sobre literatura en català i la meva intenció és que sigui complementari a l'altre canal i que no em doni més feina. Vol dir que pujaré contingut tant en un canal com en l'altre, però segurament no sigui un contingut setmanal en els dos canals, sinó que potser si pujo un vídeo en el canal en català, en l'altre canal no pugi res aquella setmana. Més que res perquè no vull tenir més feina de la que tinc. Bueno, ja fa temps que em rondava pel cap això, tenir un espai on poder parlar en català sobre la literatura i al final doncs, m'he decidit a obrir aquest canal. I bé, he decidit començar amb un blog de lectura perquè són un tipus de vídeos que a mi m'agrada moltíssim veure i m'agrada fer-lo perquè el blog de lectura a l'agost pel repte de la Million Book de BookTik em va agradar moltíssim fer-lo i per això tenia ganes de tornar a fer un altre blog. I bé, doncs volia primer de tot començar a parlar sobre l'última lectura que vaig acabar ahir 30 de setembre, avui és 1 d'octubre. Que curiós que comenci a gravar el meu primer blog l'1 d'octubre. Bueno, casualitats. El primer llibre del que us parlaré en aquest canal és un llibre editat per l'altra editorial. Es tracta de Els amants de Coney Island, de Billy O'Callaghan, això editat per l'altra editorial i amb traducció de Ferran Ràfols. L'he agafat per eBiblio perquè és un llibre que a mi m'ha cridat l'atenció des del moment que va sortir publicat. El que passa que no m'havia animat mai a comprar-lo perquè al final les novetats a vegades soc una mica reticent a comprar-les perquè a vegades tendeixen a decepcionar-me i intento pensar molt bé quins llibres que són novetat em compro. Total, que al final el vaig agafar per eBiblio, el vaig veure revisant una mica el catàleg i bé, jo tinc com una espècie d'obsessió amb Coney Island des de que de petita vaig veure la pel·lícula de Vic, que surt Tom Hanks. Jo recordo quan algun dia no anava al col·le perquè estava malalta o alguna cosa, els meus pares tenien aquesta pel·lícula en VHS i jo la veia quan estava malalta a casa i no sé, no sé si heu vist la pel·lícula, ja sabeu que Coney Island és quasi protagonista d'aquesta pel·lícula. I quan vaig estar a Nova York el 2019 vaig fer una visita a Coney Island i vaig trobar que era un lloc super decadent, molt deixat i que havia perdut tot l'encant que podia haver tingut aquest lloc, no? I des de llavors com que tinc una espècie d'obsessió amb aquest lloc i bé, que aquest llibre es digui Els amants de Coney Island, doncs a mi em cridava l'atenció, la veritat. I de què tracta? Doncs tracta de la Caitlin i en Michael, que són dues persones que tenen una relació des de fa uns quants anys, però és una relació secreta. Es troben un cop al mes a Coney Island per fugir dels seus respectius matrimonis i de la seva realitat. I aquest llibre està narrat en una tarda i està narrat amb molta delicadesa. És un viatge introspectiu per la vida de tots dos i això és un tipus de llibre que a mi a vegades em costa de llegir, els llibres que passen tan poc temps perquè són molt descriptius i molt introspectius respecte als pensaments dels personatges, però quan surt bé, a mi m'ha agradat molt, com per exemple La senyora Dalloway de la Virginia Woolf, que transcorre també en un dia. És un llibre molt especial i a mi em va agradar moltíssim. I aquest trobo que també és molt especial. Això està narrat amb moltíssima delicadesa, molt introspectiu això amb els pensaments dels personatges i no sé, m'ha agradat força. No ha sigut un 5 estrelles, la millor lectura de l'any, no, però bé, m'ha servit com una mica per
trencar amb una lectura que no m'havia agradat gaire, que vaig acabar fa uns dies, i començar doncs, el mes d'octubre amb les lectures pròpies d'aquest mes. I bueno, doncs estic contenta d'haver-lo llegit perquè m'ha agradat bastant i això. No sé molt bé quan durarà aquest blog, però bueno, ja em anireu veient per aquí. Hola a tots, bon dia. Avui ja és dia 4 d'octubre, dilluns, ja ha passat el cap de setmana. Avui fa un temps horrible de tardor. Jo soc molt més d'estiu, però bueno, també m'agrada la tardor, però bueno, avui plou, està núvol, he d'anar a treballar, fa una mica de pal. Però bueno, pensava que aquest cap de setmana no podria llegir gaire, però al final he llegit bastant. Vaig acabar-me la poesia completa de la Bronte, que fa poc ha editat Alba Editorial. És una edició bilingüe, per un costat està el poema en anglès i a l'altra banda està traduït al castellà. Està molt bé la traducció, el que passa que no és una traducció amb rima, com el poema original. A mi m'ha servit per llegir-lo en anglès i si hi havia alguna cosa que no entenia doncs ho revisava en castellà a veure si ho havia entès bé. I m'ha agradat, la veritat. Jo no soc gaire de poesia, no perquè no m'agradi, sinó perquè habitualment no en llegeixo, però sí que és veritat que la poesia de les germanes Bronte, tinc els 3 volums que ha tret Alba Editorial. Només he llegit aquest, però tinc els altres 2, el de la Charlotte i el de la Emily, des de fa ja temps, però no els he llegit encara. I m'ha agradat. He trobat que les poesies de la petita de les Bronte són molt intimistes, molt en el sentit de que parlen molt de la seva vida, es nota molt que parla sobre la seva vida. Hi ha molts poemes que parlen sobre la mort, segurament relacionades amb la mort de les seves germanes. Hi ha també poemes que parlen com de tornar a casa, no? O de l'enyorança de casa. I suposo que van ser escrits en l'època en què l'Anna estava fora, treballant d'institutriu a algunes cases. Bueno, a mi m'ha agradat bastant. Això ja us dic que jo no soc gaire de poesia, però són bastant macos. Tenen rima, es llegeixen molt bé en anglès, la veritat, no he tingut gaires dificultats per entendre'ls. I no sé, a mi m'ha agradat. Ja sabeu que jo soc una mica friqui de les Bronte, però bueno, m'ha agradat força. D'altra banda, bueno, encara estic llegint aquí en el Kindle, encara estic llegint la biografia de les germanes Bronte, Infernales, que porto ja un temps llegint-la. Vaig aproximadament per la meitat i bueno, espero acabar-la aquest mes, espero. M'està agradant, la veritat, Infernales m'està agradant força, bastant més que l'altra biografia que vaig llegir d'elles. Ahir a la nit vaig començar La cosina Rachel, de Daphne du Maurier. L'estic llegint en lectura conjunta. He llegit els 2 primers capítols, tinc aquí les marques de la lectura. Ja els 2 primers capítols m'han encantat. No sé, ja estic superenganxada i tinc unes ganes de llegir. Em vaig adelantar perquè comencem avui, en teoria, la lectura, però avui, entre que havia de gravar això i altres vídeos per l'altre canal i tal, dic, no sé si tindré temps, i m'he adelantat. I no sé si tinc temps llegiré el de demà, però bueno, ja m'adelantaria massa i tampoc vull, perquè després se'm oblida el que he llegit, però m'ha agradat molt l'inici de la novel·la. Estic ja superenganxada, no sé, molt guai. Ja us aniré explicant a mesura que vagi llegint. I d'altra banda també vaig llegir el primer relat de Cuentos Góticos de l'Elizabeth Gaskell. Aquest llibre és pel repte de l'Editorial Spirit, per la premissa d'un llibre de relats, i he rellegit el primer relat, que era molt curtet, que va sobre desaparicions. T'explica diverses desaparicions així una mica misterioses, però gaire més. Aquest relat tampoc ha sigut res de l'altre món. Però bueno, hi ha aquí un relat que ja he llegit que es diu La bruja Lois, que el vaig llegir fa uns quants anys en anglès,
No me'n recordo gaire i bé, bueno, el tornaré a llegir i res, també ja us aniré parlant. La meva idea és intentar llegir un relat al dia, però bueno, no sé si ho aconseguiré. I res, poca cosa més, la veritat. De moment, per avui jo crec que ja ho tenim, això. Així que ens veiem, suposo, demà, que tornaré a gravar alguna cosa. Fins després. Bon dia, avui ja som dia 8 d'octubre, divendres. La veritat és que pensava gravar més coses aquesta setmana, però realment no he tingut gaire temps. I bé, la meva idea era acabar el vlog ahir, però ahir no vaig tampoc tenir temps per gravar res i bueno, m'he decidit doncs avui a fer un últim clip i res, així ja ens acomiadem d'aquest primer vlog en aquest nou canal. Us volia parlar una miqueta de la lectura que estic actualment més ficada, que es tracta sobre La cosina Rachel, d'Arnie du Maurier, editat per Viena Edicions en la seva col·lecció El Cercle de Viena. Mira, just començaré per la pàgina 99, el capítol 8, ara pel matí, però estic super enganxada. L'atmosfera que crea l'autora al voltant del personatge de la Rachel em sembla super, no sé, enganxa moltíssim. Seguim en Philip, que és un jove que viu doncs, en una casa amb el seu tiet, l'Ambrose. Així és com comença la història. El Philip és el seu nebot, si no m'equivoco. Sí, diria que és nebot o cosí, no sé si són nebots o cosins ara mateix. Bueno, i l'Ambrose, pel seu reuma i les seves malalties que pateix, doncs els hiverns se'n va fora. Se'n va doncs, a llocs més càlids on està millor. I en un d'aquests viatges retroba amb la cosina Rachel, que és una familiar que no coneixien i que viu a Itàlia. I casualment doncs, es troben allà i comencen doncs, a mantenir una amistat que va evolucionant i doncs, a partir d'aquí l'Ambrose canviarà i el Philip només ho sabrà a través de les cartes que rep de l'Ambrose i de com l'Ambrose descriu la Rachel, i realment el Philip no sabrà molt bé què està passant. Finalment decideix ell anar a Itàlia a buscar el seu tiet o cosí, ara no me'n recordo, i es troba que no hi ha ningú de qui ell esperava. Ha de tornar a Anglaterra i bé, doncs ja ara estic en el moment en què la Rachel va a veure el Philip i estic en el moment en què encara no s'han vist en persona, però ja estan en la mateixa casa. I no sé, la veritat és que l'autora crea una atmosfera. O sigui, no sé, per mi és com més important el que no explica sobre la Rachel que el que explica. Fa una ambientació molt fosca i realment encara és com que no ha passat res o ha passat molt poca cosa, però no sé, està creant una ambientació, unes expectatives, uns misteris al voltant d'aquest personatge que a mi em tenen super enganxada. I bé, la veritat és que estic desitjant seguir i no sé, ja us aniré explicant aviam què tal, com em va llegint La cosina Rachel. És el meu primer llibre que llegeixo de l'autora i realment ja està, ja m'ha guanyat per sempre. Només porto 7 capítols i ja em té per sempre, o sigui, el que em donguin d'ella és que m'és igual, m'encanta. I això, estic super enganxada. I ja heu vist en els clips que he anat gravant, vaig estar a la llibreria Finestres, no sé si va ser dimecres, sí, vaig estar a la llibreria Finestres i també vaig estar a la llibreria Ona, però no em vaig comprar res molt fort.
Realment el que estic intentant és no comprar tant com estava fent els últims mesos de llibres, perquè és que tinc un munt de llibres pendents per llegir a casa i realment em vaig apuntant els que em criden l'atenció, me'ls apunto i el que faig és que al cap d'uns dies ho reviso i moltes vegades la meva percepció del que m'interessava fa una setmana ara no m'interessa. Llavors el que no m'interessa doncs el borro i l'altre doncs es queda allà esperant segurament a Reis perquè els demani per Reis. I res, això, res, una tonteria, però bueno, us ho volia compartir per si algú també està com jo, que no para de gastar comprant-se llibres, tenint una pila de llibres pendents a casa. I res, crec que poca cosa més us he d'explicar. Espero que us hagi agradat el meu primer vlog en el canal. Expliqueu-me una miqueta què esteu llegint ara mateix i no sé, expliqueu-me coses, què us ha semblat el vídeo, no sé, us escolto, us llegeixo als comentaris. Ens veiem aviat al proper vídeo. Adeu!